xerrada de Reatrans. I res, esperem que vinguin tots i ens ho passem una mica, bueno, ens ho passem bé, vale? Llavors li passo la paraula a l'Andrea. Hola, bon dia. Us explicaré una mica la logística del dia, ¿vale? Perquè ara tenim dues xerrades, després ens dividirem per tallers, ¿vale? Que ja aprofito i aquí tinc el micro, doncs donar les gràcies sobretot als que voluntàriament fan tallers avui. La Ian farà un taller de reposteria i la Manoli farà un taller de manualitats, les dues molt ben acompanyades, i després també tenim a la Mar, que ara no la veig, però la Mar ens farà un taller d'aromateràpia. Vale? Així que moltes gràcies per la predisposició i les ganes que